Els canvis fets a la Fira Ramadera han tingut un impacte generalment positiu, segons les valoracions recollides per l'Ajuntament d'Olot. El canvi d'ubicació del Torín al Firal Petit ha sumat un atractiu de vista molt a prop d'altres fires, com la del Vehicle d'Ocasió o el Mercat d'Artesania. El consistori valora positivament l'afegit de les parades de productes al costat de la mostra de bestiar, si bé creu que ha de seguir treballant per evidenciar la relació entre els dos extrems d'aquesta cadena productiva de quilòmetre zero. I està bé que la gent es vegi que hi ha petits productors a territori que tenen petites explotacions i que poden ells mateixos vendre el seu producte a primera mà sense intermediaris, no? És una mica el consum, potser, que hem d'anar treballant de cara al futur. Aquí haurem de veure com ideem alguna fórmula perquè aquesta vinculació hi sigui una mica més, però bé, ens sembla que l'espai és molt adequat, que els sectors es retroalimenten, és a dir, la gent que li interessa el vehicle d'ocasió veu la Fira Ramadera, té molt proper també a la Fira del Dibuix. L'ambient de protesta per la sentència del procés s'ha notat en aquesta edició de la Fira de Sant Lluc, amb menys visitants de fora de la comarca. Ha estat una fira també amb menys gent, segurament, de visitants d'altres comarques. Ens han visitat especialment gent d'Osona, Ripollès, però hem trobat a faltar visitants de l'àrea metropolitana de Barcelona i això era normal. També és veritat que la gent d'Olot i la Garrotxa s'ha quedat més i l'ha gaudit més. L'Ajuntament d'Olot ha recollit una valoració generalment positiva dels diferents sectors participants, sobretot pel que fa a la franja de dissabte a la tarda.